nostres convidats, Francesc Reventós, Antonio Turial, gràcies per acceptar aquesta invitació i també moltes gràcies a tots vosaltres que veiem que sou de diferents llocs, ja sigui de la Universitat de Vic, dels graus de Biologia, grau de Biotecnologia, grau en Biomedicina, grau en Educació Social, també els graus en Enginyeria en Automoció, grau en Administració i Direcció d'Empreses, també moltes persones de públic en general, de la Universitat de Vic al PDI, al PAS, i d'altra banda, veiem que també avui hi sou estudiants preuniversitaris acompanyats del vostre professorat, Badrun Escorial de Vic, Col·legi Sant Miquel dels Sants de Vic, Institut Antoni Pous i Argila de Manlleu, Institut Jaume Callís de Vic, i en línia tenim moltes persones, ja siguin universitaris i també preuniversitaris i també públic en general. Veiem que hi ha Institut Domènec per Ramon Arenys de Munt, Institut La Pineda de Badalona, Institut Les Margues de Calldetenes, Institut Escola Marta Mata de Torelló. Per tant, tothom molt benvinguts. Abans d'iniciar aquesta activitat, ens agradaria explicar-vos de manera molt breu el programa Ciència i Societat, sobretot perquè els nostres convidats d'avui sapigueu a on us hem convidat. En aquest programa veiem que hi ha el projecte de Premi Llegim Ciència. És un certamen literari on llegim una novel·la de ciència, s'escriuen uns relats que entren a concurs i el dia de l'entrega de premis es coneix a l'autoria. Aquest curs fem la 11a edició. Llegim aquesta novel·la, L'evolució de la Calpurnia Tait. També tenim aquest altre projecte, Tertúlies de Literatura Científica. Llegim llibres d'assaig, de ciència actual, i convidem a l'autoria, que es preocupen per divulgar la ciència més actual. Avui veiem que hi ha els autors d'aquests dos llibres, Transformació energètica, Petrocalipsis. D'altra banda, li agraïm a la Societat Catalana de Biologia que curs rere curs participa en aquestes activitats. Nosaltres vàrem entrar aquests dos projectes en una memòria de nom al fil invisible, una mirada de gènere a la innovació docent, que ara el dia 15 de setembre es va guardonar amb una menció Maria Encarna Sanahuja Ill, modalitat col·lectiva, amb un equip de professorat de la Universitat de Vic. De manera que per conèixer les activitats i a les obres que hem llegit durant les 16 edicions de les Tertúlies de Literatura Científica i les 11 edicions del Premi Llegim Ciència, us convidem a participar i a conèixer aquesta exposició que tenim de llibres a la biblioteca d'aquí, aquest edifici, a la Biblioteca de la Universitat de Vic. Avui li donarem la paraula als dos ponents, el doctor Francesc Reventós, el doctor Antonio Turiel, i per poder mantenir la paritat, us recordem que el dia 16 de novembre, en la propera Tertúlia de Literatura Científica, convidem a dues dones científiques. Clar, aquesta activitat ens fa molta alegria perquè hi ha molt públic. Heu vist que hi ha l'ordre de 450 persones. Per tant, deixarem un espai de diàleg on us donarem la paraula. Podreu formular preguntes, ja sigui presencial, ja sigui via chat, de manera que a 1:15 s'acabarà aquesta activitat. Ara, en aquest moment, li demanem amb el professor Raimon Periques, coordinador del grau d'enginyeria de l'automoció de la Universitat de Vic, que ens presenti de manera breu el doctor Francesc Reventós. Gràcies, Raimon. Vale, gràcies, Julita. Bueno, a mi se'm va demanar que presentés el Francesc i bueno, la primera cosa que haig de dir és que el Francesc és el meu director de tesis doctoral i que bueno, us veig aquí tots molt joves i si algú ha tingut l'oportunitat de fer una tesi, doncs jo el que us puc dir és que amb el Francesc encara hi tinc una molt bona relació i que és una cosa que a vegades no passa. I per tant, això el que vull dir és que el tarannà del Francesc doncs, ja explica una mica el que us explicarà avui, la proposta que fa, crec que ja va lligada una mica doncs, amb això que us estic comentant. No? Una persona que té un tarannà molt dialogant
I de fet el que proposa, que ell ja tindrà estona per explicar de què va el tema, no? Doncs fa una proposta de canvi, però envers el diàleg. Per dir quatre coses d'ell, el Francesc és doctor enginyer per l'Institut Politècnic de Grenoble, a França, i a part doncs, és llicenciat en Filosofia i Lletres per la Universitat de Barcelona. Per tant, aquesta doble, diguéssim, vessant de científic més filòsof, crec que és un dels trets rellevants de la seva carrera professional. Si ens centrem una mica més en l'aspecte més professional, ell el que ha fet ha tingut dues etapes de durada equivalent, més o menys. Una va ser com a enginyer en el sector elèctric i la segona va ser com a professor universitari, que és on jo el vaig conèixer. En la part d'enginyer del sector elèctric, el Francesc va estar treballant a les centrals d'Ascó Vandellós, fent anàlisis de dinàmica de centrals nuclears, i en la segona etapa, aquesta més acadèmica, el Francesc va treballar en el Departament de Física i en l'Institut de Tècniques Energètiques de la Universitat Politècnica de Catalunya. Allà doncs, hem compartit assignatures i hem estat fent recerca en el camp de la termohidràulica, física de reactors, tecnologia energètica i seguretat nuclear, que són els camps de la vessant científica on el Francesc té més expertesa. A part, el Francesc doncs, ha tingut l'oportunitat de viatjar, de conèixer gent i de col·laborar amb diferents institucions internacionals, com pot ser doncs, el MIT, el Massachusetts Institute of Technology, on va fer una estada com a professor visitant. I després doncs, ha col·laborat a universitats com podrien ser Grenoble, North Carolina, Penn State, Pisa, Purdue, Texas, diferents universitats d'arreu del món on l'àmbit que el Francesc doncs, ha estat més punter doncs, ha sigut en l'àmbit de recerca en termohidràulica i física de reactors en centrals nuclears. Ha col·laborat també en institucions com el Consell Nuclear d'Espanya i el Nuclear Energy Agency, que això és el departament de la OECD dedicat a l'energia nuclear. Com deia al principi, té aquesta doble vessant de científic i filòsof i ell, per exemple, en el camp de l'assaig literari és l'autor d'un llibre que es diu El camí de la conversa, que consisteix en un recull de reflexions de filosofia quotidiana i que va molt bé per entendre la proposta una mica que el Francesc està fent amb aquesta transició energètica, que és urgent i que és important. Vale. Perfecte, moltíssimes gràcies. Doncs et dono la paraula, Francesc. Pot fer-ho des d'aquí? Sí. Sí, em sentiu? I aquí anirem, i aquí es poden anar canviant les diapositives. Bé, bon dia a tothom. Bon dia a tothom i moltes gràcies per ser aquí. Gràcies també a la Universitat de Vic i a la Julita per convidar-me. La veritat és que em sento molt a gust en el sentit de que tot aquest esperit de fomentar la projecció, la divulgació científica és una cosa que està en les meves intencions. I per tant, doncs, estic a gust en aquest sentit, en el sentit de que penso que avui és arran d'haver escrit aquest llibre, però molt sovint informar-se és absolutament interessant i gratificant i té tots els qualificatius positius. Llavors, avui us parlaré una estoneta només. Intentaré ser breu, crec que compliré amb aquest horari, perquè hi ha moltes coses a fer i també us hem de donar la paraula després, com ha dit abans la Julita. Us parlaré de robustesa energètica. No us parlaré de la totalitat del que dic en aquest llibre. Això és un llibre de 230 pàgines en què dic moltes coses. Algunes són autènticament lliçons, lliçons de tecnologia energètica. Jo em concentraré en aquest concepte. Què s'està fent? Ni dic transició energètica, què és urgent, què és important.
i crec que el títol diu molt, i us demano que comenceu a meditar-lo. Mediteu aquest títol perquè a vegades quan tries el títol d'un llibre, normalment et deixes aconsellar, perquè no surt tampoc de dintre teu. I crec que quan vaig caure en aquest títol vaig estar també satisfet de la maniobra i de la suggerència que m'havien fet. Bé, en aquest llibre parlo de moltes coses. Parlo de que els objectius ecològics són dos i no un, i d'això en tornarem a parlar. Però també parlo de tot el que està en aquesta llista. De tots aquests ressaltarem aquesta reconducció de la utilització de combustibles fòssils i la creació d'infraestructura energètica renovable i eficient. Però fixeu-vos que sense sobrietat, entenem la paraula sobrietat, hem de ser més frugals en aquesta vida, sense sobrietat, sense pensar en el sud global, aquests països que ho passen, que tenen un nivell de desenvolupament precari, o amb la geopolítica, no hi ha transició energètica. Simplement no hi ha transició energètica. És obvi que les accions de geopolítica les estem demanant en els governs i en les cimeres de governs. Però s'ha de parlar de tot això si de veritat volem parlar de transició energètica. El llibre també parla de qui parla d'això, qui està parlant i de quina manera. Aquí sóc respectuós perquè m'agrada ser respectuós en aquesta vida. Crec que ho aconsegueixo. Si em llegiu, direu si sóc respectuós quan parlo dels governs, dels emprenedors, dels ciutadans en general. Arribo a parlar dels antinuclears. El Raimon ha explicat una mica que jo porto 40 anys treballant en el món de l'enginyeria nuclear. Seria jo un masoquista, no?, si no cregués que són raonablement segures aquestes centrals. No és... Quan he parlat amb antinuclears, sempre ens hem avingut d'alguna manera. Sempre ens hem avingut d'alguna manera. Per què? Doncs bàsicament perquè no és difícil gratar, escoltar les persones a fons i veure en quines coses estem coincidint. I això és una mica el que demana el meu llibre. Bé, què estic fent d'això? Ja començo a allargar-me. Sort que tinc aquí davant a la Julita, que em marca. Jo em concentraré en aquest concepte de robustesa. És un concepte d'enginyeria i de vida. En la vida veurem, hi ha una diapositiva, la següent, que parla d'això. I per concentrar-me en robustesa, veurem els conceptes, m'entretindré una mica més en els conceptes que estan il·luminats en vermell. Què és la robustesa? Bé, una cosa es considera robusta quan és poc vulnerable a les eventualitats que puguin sorgir, d'acord? I això és fonamental. De fet, quan practiqueu l'enginyeria, algú hi deu haver que practica o vol practicar l'enginyeria, gastem més temps en buscar la invulnerabilitat de la nostra solució que no pas en resoldre la funcionalitat de la nostra solució. Això dit així sembla una mica estrany, però sovint quan dissenyem un sistema o un equip o un component acabem realitzant estudis de faltes, estudis de fiabilitat, disponibilitat de components per veure què pot aturar el meu sistema. I després què fem? Apliquem unes quantes d'aquestes paraules màgiques. Diversitat, redundància, totes elles. Penseu-hi perquè sortiran. I si no sortiran, les hi fareu sortir vosaltres pensant en els temes de què parlem. Veurem què significa la diversitat, la redundància, la protecció o el sobredimensionament conservador, o fins i tot els plans B en el camp energètic. El llibre és un gran recordatori de que aquestes coses s'han de tenir presents. Després també les decisions s'han de prendre en l'instant adequat. Si volem que la nostra solució sigui robusta i decidim massa d'hora, potser se'ns acabarà la vida s'acabarà la solució abans que el problema. Si decidim massa tard, potser no arribarem a temps. Bé, anem cap allà.
parlem una mica d'aquests objectius ecològics, que són dos. Això és una cosa que la vaig explicar a La Vanguardia fa mig any i que jo crec que és transcendent i, malgrat tot, doncs, no es té gaire present. Hi ha qui confon descarbonitzar amb assolir la sostenibilitat. I si de veritat volem una transició energètica, hem de distingir les dues coses. Descarbonitzar és alliberar l'atmosfera d'anhídrid carbònic, aquest anhídrid carbònic que produïm de moltes maneres, però que produïm sobretot en les combustions fòssils. I assolir la sostenibilitat és aconseguir la compatibilitat del ritme de vida de la humanitat amb el planeta i els seus ecosistemes. És veritat que tenen punts en comú. Si nosaltres ens posem a ser sostenibles, estem ajudant a descarbonitzar. Però veureu de seguida que la descarbonització està en un punt gravíssim. Perdó, que la situació està en un punt gravíssim. Bé, això dona algun detall més sobre el primer d'aquests objectius ecològics, que serà lluitar contra l'escalfament global i, per tant, eliminar, descarbonitzar la nostra vida. Podria entrar en el funcionament d'aquest deteriorament de l'atmosfera que conté ara ja molt CO2. Si en algun moment esteu interessats, podem donar més detall d'això, però suposo que entenem bé que hi ha un escalfament global que, per aturar-lo, els climatòlegs ens demanen evitar els CO2 produïts per les combustions fòssils i fins i tot ens donen una data. Ens diuen que només tenim 30 anys per fer-ho. Per què ens diuen això? Bueno, perquè saben que la situació està molt desbordada. Fixeu-vos, el 80% de l'energia mundial és fòssil. Aquest és el número més important de tota transició energètica. 80% de l'energia mundial és fòssil. I, a més, hi ha negacionisme. Hi ha països, empreses i ciutadans que són negacionistes. I el més sonat, doncs, va ser potser l'anterior president d'Estats Units. O sigui que aquest negacionisme no és un negacionisme d'estar per casa. És un negacionisme que no el podem deixar de considerar. D'acord? La solució que donem ha de ser robusta. Bàsicament, què vol dir això? Que per aquest primer objectiu s'ha d'utilitzar amb seny totes aquelles fonts d'energia descarbonitzada, bàsicament renovables i nuclears, que permetin la substitució. La descarbonització és molt urgent. La sostenibilitat és un complex, anem al segon objectiu ecològic. La sostenibilitat és un concepte complex, medioambiental, econòmic, social, i exigeix una mútua adaptació entre la societat i la manera com sabem produir energia renovable. Per què? Perquè hauríem de tenir tots en ment que a la llarga la producció energètica hauria de ser 100% renovable. 100% renovable. És important dir-lo. A vegades els conferenciants som encasellats molt d'hora. Diuen, aquest diu, aquest està a favor de les nuclears, aquest deu ser tal cosa o tal altra. Jo aquí m'agrada entretenir-me i el meu objectiu és un demà 100% renovable. 100% renovable. A vegades ho dic 3 vegades, ara com no tenim temps ho dic una sola vegada. A la llarga, però recordem, són dos els objectius i han quedat clars amb aquestes 3 diapositives, confio. N'hi ha un d'urgent, que vol una actuació. N'hi ha un d'important, que vol un carinyo. Vol un analitzar bé com evolucionarà aquesta societat i de quina manera arribarem a ser 100% renovables. Bé, tot això s'han pres uns acords. A París, l'any 15, es van prendre uns acords i és correcte dir que hi ha uns quants d'aquests acords o que en general són uns acords encertats. El que passa és que mostren una clara feblesa. Anem a parlar ara d'aquests dos temes, la reconducció de l'utilització dels fòssils i la creació d'infraestructura renovable. No sé si sembla que no es veu
l'última línia, però la podeu descobrir. Bé, què passa a 2015, a París 2015? Doncs que es limita a demanar un esforç al consumidor. Es limita a demanar un esforç al consumidor. Sembla que convé doncs, un pacte amb els productors de combustible fòssil. Ja sé que és difícil, però sembla que convé. I sembla també que convé crear unes condicions que objectivament puguin fer més fàcil aquest pacte. Aquests passen per perquè la nostra producció descarbonitzada sigui robusta. No n'hi ha prou en que sigui descarbonitzada, ha de ser robusta. I parlarem. Llegiu aquestes tres afirmacions d'aquí. Produir els fòssils avui s'utilitzen per produir electricitat, per mobilitat i per usos tèrmics. Algú de vosaltres es sorprèn que Alemanya produeixi quasi el 50% de la seva electricitat amb carbó? En això no hi és. Sí, hi és, en alguna web hi és. Però és una cosa que normalment sorprèn. Normalment sorprèn. Algú se sorprèn que a Espanya hi hagi 25 milions de vehicles privats fent 12.000 quilòmetres l'any, cada un d'ells, en mitjana? Bé, això és per parlar de la magnitud del problema. No estem davant d'un problema que sigui simplement motivant el consumidor, l'arreglarem. S'ha de fer bastant, bastant més. Els usos tèrmics industrials en la nostra indústria són equivalents als usos elèctrics. Què vol dir? Que en algun moment en què tu prohibissis els forns de carbó i diguessis espavila't, en aquell moment aquell industrial hauria de duplicar la seva factura d'electricitat, per descomptat, o de l'ordre de duplicar, i això hauria de passar alhora a tot el món. Estic parlant més de fets que de factures, però en aquest moment, doncs, per situar-vos en la magnitud del problema, no té més ambició aquesta diapositiva. La següent sí té una ambició, que és que estem intentant comunicar una solució motivada per l'ètica, l'ètica planetària. Nosaltres, el nostre planeta, en tenim un sol i l'hem de cuidar. Si confiem només en la diplomàcia, com sembla que estan confiant, només estan confiant en la diplomàcia, convencent el consumidor, no crec que arribem lluny. Necessitem una robustesa industrial en la producció descarbonitzada que ens permeti, no sé si llegiu les dues frases del final, que ens permeti ajudar aquesta diplomàcia. Fixeu-vos que és molt difícil convèncer que algú abandoni el seu negoci si el seu producte té unes prestacions i un preu temptadors per a tothom, incloent la teva gent, incloent el sud global. Estic parlant del petroli, estic parlant d'aquestes coses. Bé, si el grup socioconscient pro descarbonització pot oferir una producció descarbonitzada robusta, que a més competeixi en preu amb l'oferta dels fòssils dependents, ajudarem a la diplomàcia. Jo no estic dient que guanyem, però ajudarem a la diplomàcia. La robustesa aquí, que sembla una cosa molt física i molt tecnològica, és una ajuda per la diplomàcia. Quan un país del sud global estigui dubtant entre seguir el model dels socioconscients o el model dels exportadors de fòssil, doncs ho tindrà una mica més fàcil de venir amb nosaltres. Això sembla un punt d'aquells pillat, com dieu en el llenguatge vostre, més vostre perquè jo sembla que sóc el més gran de la sala, em sembla. Sembla pillat, però fixeu-vos que és una manera de posar la robustesa al servei de l'ètica. I deixeu-m'ho dir amb paraules grans. Podria dir de la diplomàcia, d'ajudar la diplomàcia, però aquesta diplomàcia li estem demanant que vengui ètica, que vengui que hem de respectar el planeta.
Bé, anem al següent punt, que és aquesta creació d'infraestructura energètica renovable. Bé, estem en una situació com aquesta, una xarxa de distribució energètica, elèctrica concretament, doncs bastant centralitzada, amb una producció centralitzada, un transport i uns consums. Què passa? Doncs que volem anar a una situació com ara aquesta, en què hi hagi també una captació d'energia local, molt ben ajudada per sistemes d'emmagatzemament, per camps solars, alguna cosa direm a la diapositiva següent, per una infraestructura per vendre excedents d'energia, si tots a les 12 del migdia tindrem excedents d'energia. Els haurem potser d'emmagatzemar i de vendre. Bé, tot això pot utilitzar parcialment el que tenim aquí, però bàsicament és un projecte, i és un projecte tecnològic i, a més, social. D'acord? Això s'ha de tenir present, i avui sembla que no es té present, sembla que estan simplement, els governs estan simplement animant a l'usuari. Fins i tot estan dient que l'empoderen. Jo em preguntaria si de veritat estan empoderant. I aquest usuari, que haurà de ser, a partir d'ara, gestor, consumidor i inversor, no ho té fàcil. Bé, hi ha una altra cosa que m'agrada ressaltar també, el problema domèstic, que a vegades sembla que tot sigui el problema domèstic. Bé, el problema domèstic de punt de vista d'energia és només el 20% del nostre problema. Potser tot això que estem fent és per resoldre aquest 20%. S'ha de tenir present. S'ha de tenir present. Això què vol dir? Doncs que la indústria i la mobilitat necessita una empenta i molt forta. Bé, diguem unes quantes coses sobre aquestes dificultats. Jo vull aquest futur 100% renovable, i parlar d'aquestes dificultats no és estar en contra, sinó que és probablement estar més a favor encara, per dir-ho d'alguna manera. Per què? Perquè vol dir que volem fer una resposta robusta. Avui estic venent robustesa, aquí dic més coses, però avui estic venent robustesa. Què ens està passant? Doncs ens està passant que un tot elèctric per càpita necessita 80 metres quadrats de captació. Si comparem això amb una taula de densitats de població i, per tant, de superfícies per càpita, doncs sabem que hi ha algun municipi o alguna zona que ha de pactar amb els veïns, per descomptat. Però també, si veiem Espanya o Catalunya, diem, ep, és una tasca difícil, complexa, difícil de realitzar, però realitzable, realitzable. Què més hem de tenir en compte? Hem de tenir en compte la intermitència de la captació i la variabilitat de la demanda. A les 4 del matí quasi no gastem electricitat, a les 10 del matí en gastem moltíssima i a les 9 del vespre també en tornem a gastar moltíssima. Això avui es fa amb gas. Ui, faré els meus millors esforços. Heu entès que tinc poc temps, eh? Bé, aquesta solució que donem necessita d'un concepte addicional, que és la producció regulable. També és un fet que la coincidència de tot això amb l'aturada fòssil i amb la revolució tecnològica que estem vivint, amb digitalització, robotització i comunicació, ens porta que aquest canvi que volem és complex i necessita retroalimentar-se dels resultats que vagi obtenint. Això ens porta a comentar aquesta diapositiva, que ens parla de com anem a passar d'aquell passat renovable a un futur renovable. El futur renovable amb hidràuliques, fotovoltaiques i eòliques, més una bona ajuda de sistemes d'emmagatzemament local, és una part del que tenim avui. Però avui ens equivoquem sobiranament si classifiquem la producció simplement en renovable i no renovable.
hi ha dues classificacions que ens interessen molt més: descarbonitzada i productora de fums i CO2. Ja n'hem parlat. Les tèrmiques produeixen CO2, les nuclears i totes les renovables no produeixen CO2, d'acord? Però hi ha una tercera classificació que s'oblida i que tecnològicament és molt important, que és la regulació. Tèrmiques, nuclears i hidràuliques tenen aquesta capacitat, tenen una no intermitència i pots gestionar la potència que demanes. Pots dir ara, en aquest moment, a les 4 de la matinada, comença a créixer aquesta potència i arriba a aquest màxim, hi hagi sol o no hi hagi sol. Per tant, s'ha de tenir present, on soc, s'ha de tenir present aquesta classificació. Què fem? Doncs, si aturem primer les tèrmiques, tenim encara una certa capacitat de regulació. Si aturem massa d'hora les nuclears, no serà el cas. Per tant, això ens porta a que el primer descarbonitzar dona més força a la idea que he donat al principi. Primer descarbonitzar i després culminar el tot renovable. Seguim endavant. Crec que això ja ho he dit. Anem a reflexions finals de robustesa. Bé, la proposta que faig jo no es defineix com una postura pro-nuclear. El llibre parla sobretot d'equitat i de sostenibilitat, d'equitat i de sostenibilitat, i parla dels dos objectius ecològics. Necessitem les nuclears per què? Doncs les necessitem per descarbonitzar directament o indirectament, com a trumfo, com he dit abans, per dissuadir el que et vulgui vendre fòssil a un preu barat. I després, en el procés de descentralització. Bé, en el cas d'Espanya ho tenim relativament bé. Tenim una quantitat de nuclears que no és ni molta ni poca. No és ni com França ni com altres països que no en tenen cap. Simplement allargant la vida amb totes les condicions de seguretat, un temps raonable. Temps raonable, jo dic 30 anys i puc raonar si hi ha alguna pregunta, per què 30 i no 35 i no 12. Amb això en tindríem ben bé prou. I el que és més important, deixar la decisió d'iniciar el seu tancament per quan es vegi el final del túnel. En les primeres diapositives hem vist que teníem un túnel molt llarg. És el túnel de la descarbonització i de la descentralització. El primer ens pot produir el col·lapse del planeta. I el segon vol tecnològicament algú que reguli. Les nuclears són impopulars. Estic a la vostra disposició, jo que he treballat 40 anys en el món del prevencionisme d'accidents. M'he dedicat específicament a prevenir accidents. I, bueno, algun dia també vaig escriure aquest article al diari Ara. Si l'aconseguiu, llegiu-lo i el comento amb el qui vulgui. Què estic demanant? Estic demanant als científics de totes les disciplines involucrades que intentin visualitzar l'essència d'aquest problema sense pressions partidistes o interessos comercials. Què hem de fer amb energia? Això no ho pots preguntar ni a un senyor que guanya vots tancant nuclears, ni a un senyor que guanya diners venent electricitat. I això és bastant important. A cap d'aquests dos han d'entrar a l'hora de visualitzar l'essència. Després entraran perquè la vida és així, les coses tenen un propietari i les coses són com són. Què demano als polítics? Doncs que superin aquestes línies vermelles, que pensin que, esclar, que estem prenent unes decisions a 30 anys vistes i que cap govern ha durat 30 anys de moment. I a vosaltres, bueno, el fet de ser aquí vol dir que ja esteu fent alguna cosa. Esforç d'enteniment, sisplau. Fem un esforç d'enteniment i cooperació i eviteu veure el problema com un problema de bons i dolents. Tots som una mica bons i una mica dolents. Intentem fer-ho. Aquest llibre us explica que és important promoure les energies renovables amb realisme i amb decisió i que és urgent
posar les nuclears al servei de la transició i al servei de l'ètica en la funció, al final. Jo crec que ho he dit tot, el llibre diu més. Moltes gràcies a tots i a l'organització. Gràcies. Moltes gràcies, Francesc. Molt interessant. Ens sap greu que avui tenim poc temps i en l'espai que farem preguntes ja ens podràs resoldre. Si us sembla, que pugeu Antonio Turiel i també Enric Casolleres, sisplau, podeu pujar aquí dalt. Ai, espera't un moment, ja baixarem junts. Ja podeu pujar. Si us sembla, continuem. Li donarem la paraula a l'Enric Casolleres, professor de la Facultat d'Empresa i Comunicació de la Universitat de Vic, que ens presentarà l'Antonio Turiel, a qui li donarem la paraula. Gràcies. Bon dia. Us presento l'Antonio Turiel, físic i matemàtic, doctor en física teòrica, investigador del Centre Superior d'Investigacions Científiques, treballa a l'Institut de Ciències de la Mar. Ell és especialista en oceanografia i física de les turbulències i ha estudiat particularment els fenòmens i els problemes lligats a la sostenibilitat i de l'activitat humana. La seva preparació científica, el nombre d'anys que s'ha passat estudiant i divulgant qüestions de sostenibilitat, el seu coneixement del sistema econòmic i la seva visió multidisciplinària el fan segurament la persona més ben informada sobre quines són les possibilitats reals de la transició energètica i quines són les seves limitacions. Les seves dots com a divulgador estan fora de dubte i els lectors habituals del seu blog, The Oil Crash, en podem donar fe. I naturalment, els economistes, que solen estar entotsolats amb els seus models teòrics, serem ben rucs si no prenem una mica de termodinàmica per entendre els problemes econòmics que estan a punt de caure'ns a sobre i dels quals el doctor Turiel ens va alertar en una crida gairebé dramàtica el proppassat 7 d'octubre a través del seu blog. La tecnologia ha solucionat fins ara els problemes molt complicats de manera que semblava miraculosa, però no es tractava de miracles, sinó de física i d'enginyeria. Tanmateix, la física i la geologia tenen uns límits que els humans no podem obviar. I ningú els coneix millor ni n'és tan conscient com l'Antonio Turiel, un dels grans savis dels nostres dies. Antonio, tens l'auditori per tu. Bueno, començant en amunt, és molt fàcil anar cap a baix. Bueno, primer de tot, volia agrair a la Universitat de Vic que m'hagi convidat a estar aquí avui amb vosaltres per explicar-vos pues, una mica el context de lo que estem parlant. Quasi que... Moltes gràcies. És que faig experiments caseros, no sé si heu vist els saps caseros, però jo també en faig. Bueno, tranquil·la, no, ja està bé, està bé. Sí. Amb això ja m'espavilaré, no et preocupis. Bueno, la primera cosa, a més, a part d'agrair a la universitat que m'hagi convidat avui i estar aquí, és que les coses que us explicaré són una mica dures. Són una mica dures. Vale? Una de les coses que segurament moltes vegades heu reclamat a casa vostra és que us tractin com adults. I jo us tractaré com adults. I jo us explicaré el que hi ha. Has d'agrair també al Francesc que hagi fet la presentació que ha fet, perquè jo penso que ha posat un bon context de la situació. Vale? El que passa és que han passat alguns anys i les coses s'han anat complicant. I el problema de la presentació de Francesc és que està bé per descriure doncs, quina era la situació potser fa 10 anys o 15, però ara estem en una situació diferent. Es podria dir que ara estem entrant en el boss level. No? Ara anem a enfrontar-nos a problemes molt grossos que, com sabeu, ens estan afectant. Tots heu sentit a parlar que l'electricitat està cara, que el gas està car, que el combustible està car. Segurament molts de vosaltres us trobeu a les vostres famílies que comença a haver problemes a les feines, que comença a afectar materials, que hi ha problemes a les fàbriques, que hi ha problemes a pertot arreu, que tanquen explotacions ramaderes, que és impossible mantenir el ramat amb el preu del cereal, les collites van malament, estan passant tot un seguit de coses. I aquestes coses, que s'estan accelerant els últims anys, tenen un context, no passen per què. No? Generalment, la manera d'aproximar-se als problemes que tenim de sostenibilitat és doncs, una mica la que ha estat en francès, que és la canònica, és la clàssica, però és cega un problema que és fonamental, que és el problema dels recursos. Els recursos són limitats. El planeta ens ofereix una enorme quantitat de recursos, a més, una bona part d'ells els podem reciclar, però aquests recursos no són infinits. Aquests recursos s'han de saber gestionar. Ara estem parlant,
m'ho sentiu totes hores, que estem al mig d'una crisi energètica. I és una mica ridícul, perquè estem consumint quantitats absolutament al·lucinants d'energia i que no necessitem tantes. El que ha dit en Francesc té tota la raó, és a dir, aquí en principi el que hauríem de pensar és una mica la sobrietat. No, no cal malbaratar ni els recursos, ni l'energia, ni els materials de la manera que s'estem malbaratant. Però com dic, hi ha un problema que és fonamental, que s'ha d'entendre, i és com s'estructuren els recursos al planeta, què és el recurs i com es pot fer servir. No? Sabeu que tenim molts recursos minerals al planeta, això inclou, evidentment, els combustibles fòssils, el petroli, el carbó i el gas natural, també inclou l'urani, i inclou tots els metalls i minerals que estem fent servir per diverses coses, dels quals al vostre mòbil teniu doncs, com probablement 70-80 elements de la taula periòdica, alguns en concentracions molt petites, que formen part d'una cosa que feu servir cada dia. No? I tot això són recursos del planeta. I no s'entén la dinàmica dels recursos. I a mi em passa molt, i particularment parlant amb la gent que ve del món del nuclear, no entenen el problema de que en un moment determinat podem tenir un problema amb l'urani o amb altres recursos que són necessaris per això com per la resta de coses. No? I molts dels problemes que estan tenint lloc ara tenen a veure amb aquest esgotament dels recursos, que els recursos no s'esgoten d'un dia per l'altre, sinó que comencen a faltar i van faltant progressivament, però com que el nostre sistema econòmic està orientat al creixement, al moment que ja no tenim prou, en comencem a tenir problemes econòmics seriosos. No? I aquesta és la qüestió que mai no es discuteix, la dels recursos, que els recursos són limitats. Ara es comença a parlar una mica. I perquè m'entengueu, aquí ve la fase d'excaseros, us posaré un exemple, no?, de què és el que passa amb els recursos. Imagineu que jo tinc set. Vull beure aigua, no? Heu d'imaginar que l'aigua és com l'energia. Aleshores, durant la majoria del segle XX, jo, quan volia beure aigua, doncs què feia? Feia un forat, hi havia un jaciment que estava a prop, era prou som, estava a prop de la superfície, simplement feia un forat i bevia aigua. I ja estava. Amb això era molt fàcil de beure aigua. A mesura que va passant el temps, aquests jaciments fàcils d'explotar, que l'aigua estava posada d'una manera, l'energia estava posada d'una manera, el petroli, per exemple, estava posada d'una manera que era fàcil, es va començar a complicar. I aleshores la situació ja no eren depòsits senzillets, sinó que el que tenies és que l'energia la podies extreure, el petroli podies extreure, però ja eren coses com això. Estaven dispersos una sabata, però no passa res. Tu anaves allà i absorbies l'aigua. I si aquí ja s'acabes aquesta part, anaves a una altra part, ja sorbies l'aigua. Clar, ja costa més esforç. Ja et costa més esforç, però no és tan senzill com beure d'un got. Has de fer més esforç per extreure aquesta aigua. Has de potser punxar diversos punts. La cosa comença a complicar-se. I comença a veure un problema que és evident quan parlem d'energia. Hi ha un balanç entre l'energia que gastes i la que després recuperes. Tu pots explotar una cosa si recuperes prou energia com per compensar la que has gastat, és que si no, no ho faràs pas. Aquests jaciments doncs, també van començar a escassejar i aleshores van passar a tenir un tipus de jaciment diferent, que és aquest. Tenim sorra i tenim aigua. L'aigua continua estant-hi aquí. Clar, ja no puc posar directament la pageta, és una mica més complicat. Què puc fer? Puc agafar aquesta sorra molla, la puc posar en un matràs, la puc escalfar, puc fer que l'aigua s'evapori i després condensar-la. Ja necessito més preparació, necessito més infraestructura, necessito fer més coses. I aquest és el tipus de jaciment que hem estat explotant bàsicament des que va començar el segle XXI. Això és la majoria dels jaciments nous. La majoria dels jaciments nous que tenim ara s'assemblen a això. Que s'ha de fer molt més esforç per obtenir el recurs. I ara, el punt en què estem ara és, bueno, ja, fins i tot aquests comencen a escassejar i jo dic, mira, aquí tens el got, omple de l'aigua. I dius, d'on treure l'aigua? De l'aire, perquè tots sabem que hi ha vapor d'aigua. Aleshores, tu pots tenir un sistema de condensació del vapor d'aigua i pots omplir aquest got. És un procés lentíssim, és un procés que a més desseca l'aire i a més fa tenir més set, és un procés a més poc eficient. I aquest és el tipus de recurs que estem explotant ara. El got representa el que anomenem el got ple d'aigua, el primer que he begut, representa el que anomenem els jaciments de petroli convencional, els de tota la vida. El que heu vist a les pel·lícules, aquells pous de petroli que pugen i baixen i bombegen petroli. Això era el fàcil. Quan he posat dispers, això ha estat el tipus de jaciments més complicats que hem començat a explotar després. Jaciments en alta mar, jaciments a prop de costa, jaciments en zones polars, jaciments que bueno, ja requerien més esforç. La sorra ha estat bàsicament anar a buscar recursos dolents,
ja estàvem parlant de biocombustibles, de petrolis bituminosos, que en realitat són quitrans que s'han de processar, que es troben al Canadà i al Venezuela. I això d'agafar de l'aire, això bàsicament és el fracking dels Estats Units. És anar realment a replegar les engrunes que hi han perdut en roques que no són poroses. Això que ha passat amb el petroli està passant en tot. Perquè hem, amb un sentit de cobdícia sense límits, amb un sentit, una dèria de consum sense límits, absurda, hem anat a replegar tot el que hi havia. La producció de petroli cru convencional, que és aquest got primer que jo he begut, va tocar el màxim de producció l'any 2005, fa 17 anys. Alguns de vosaltres potser no hi havien ni nascut. Fa 17 anys que va tocar el màxim. Aleshores, això no vol dir que s'acabés, no, està màxim i s'ha mantingut en aquest nivell màxim d'uns 70 milions de barrils durant tots aquests anys, ara últimament està començant a caure cada cop cau més de pressa. Però clar, el món necessitava créixer i aleshores van començar a afegir altres coses i han afegit coses d'aquest estil. Al final, si comptem tot el que s'ha dit que és igual a petroli, va tocar màxim el novembre del 2018. Ara mateix la producció de petroli, i això és el fet, és la situació en què estem ara, és un 5% inferior a la que era el novembre del 2018. Ens estem quedant sense petroli. Aquesta és la situació que tenim ara. Em sap greu. Podeu revisar les dades. Agència Internacional d'Energia, BP, és igual la font que busqueu, o si trobareu que aquesta és la situació. Extreguem menys hidrocarburs líquids, perquè no tot és petroli convencional, que és el petroli de bo, més les altres coses, que extreiem l'any 2018. I això comença abans de la pandèmia, és important. La pandèmia ha causat un trasbals, però això comença abans de la pandèmia. Arrel d'aquest problema, hem començat a tenir problemes amb la producció de combustibles i particularment del dièsel. El dièsel és més fàcil de produir amb el petroli convencional que amb aquestes altres coses que hem anat introduint. Falta dièsel al món. La producció de dièsel cau més de pressa que la producció de petroli en general. Del 2015 al 2021 va caure un 15%. Ara mateix hi ha uns 90 països de tot el món, més de 90 països, com la meitat dels que hi ha. Això, busqueu les notícies. És molt difícil que ho veieu al Telenotícies, o al 24 Hores, o al telediari que mireu. És molt difícil que ho veieu, però si consulteu les agències de notícies internacionals, Bloomberg i Reuters, l'altre dia la BBC es feia eco, més de 90 països al món tenen actualment, han tingut els últims mesos i encara continuen, protestes per la carestia dels combustibles, per l'escassetat dels combustibles, el racionament de combustibles i, per cert, també el d'aliments, durant l'últim any i mig. I això és degut a que falta dièsel, entre d'altres coses. I aquesta falta de dièsel està afectant a tot, al transport, a l'extracció i demés. El problema és que el petroli no ha arribat al màxim isolat. El carbó va arribar al màxim l'any 2019. Està oscil·lant, però ja sembla que està tocant màxim. L'urani va arribar al màxim el 2016 i ha caigut un 24%. Això sempre passa. La geologia de l'urani és més punyetera per una sèrie de raons i sempre passa que les mines d'urani, una cop arribant al màxim, comencen a caure de pressa. La producció d'urani del món ha caigut un 24%. I això és part de les raons per les quals en aquest moment de les 57 centrals nuclears que té França hi ha 31 de parades. Hi ha 14 que és per un problema de corrupció que han detectat, altres que estan fent el recondicionament perquè són, bueno, doncs les volen extendre la seva vida útil, però un problema que no es reconeix és que hi ha un problema de falta d'urani, que és la raó per la qual França manté tropes a Níger, que és el país on treu el 40% de l'urani que està consumint. També convé recordar que l'energia nuclear representa només el 4,4% de tota l'energia primària que es consumeix al món, és una font marginal. És molt més important el petroli, que és un terç, el carbó, que és un altre terç, el gas natural, que és un 20%, un 24%. Els combustibles fòssils representen el 86% del que estem consumint. La seva manca és el que està explicant molts dels problemes que estem tenint avui. Avui. Perquè el problema del canvi climàtic és un problema seriós, ja us puc assegurar, jo treballo en un institut d'investigacions ambientals i us asseguro que és molt pitjor del que us podeu imaginar. És un problema seriós. No tenim 30 anys, tenim 3. No tenim 30 anys, tenim 3. 3 anys. Això és el que tenim. Això és el que diu l'informe de l'IPCC d'abril d'aquest any. Tenim 3 anys per desenganxar-nos dels combustibles fòssils. Si s'haguessin pres en sèrio la lluita contra el canvi climàtic com l'haurien d'haver pres, que no l'han pres en sèrio mai, no l'han pres en sèrio mai, per més que diguem, no s'haurien adonat dels límits geològics dels recursos naturals, perquè haurien d'haver baixat molt més ràpid.
Quan la COP25, que jo vaig estar allà, a Madrid, l'objectiu que s'havia marcat era un descens del consum de combustibles fòssils d'un 7% fins al 2030. Ni de conya han fet això, òbviament. I això és més ràpid que el ritme de caïda geològic dels combustibles fòssils. No ho hem fet. I ara, que tenim aquests problemes en la guerra a Ucraïna, a Rússia i demés, anem plorant a veure qui ens dona fins i tot carbó. Alemanya ha incrementat el seu consum de carbó, violant tots els acords que s'havien fet de política europea durant els últims 30 anys. Anem a un 100% renovable, no hi ha cap dubte. I a més, ara que hem posat les coses una mica més en context i entenem per què als vostres pares els surt tan car quan van a la benzinera i per què el dia se'ls ha encarit més que la gasolina i comença a pujar els vés d'avió i comença a faltar una mica de tot, bueno, ara més clar que mai hem d'anar a la transició renovable. Ja ho hauríem d'haver fet per la lluita contra el canvi climàtic, sens dubte, però és que ara ho hem de fer per un problema de seguretat energètica per assolir l'energia que necessitem. Però vet aquí una altra cosa que no s'explica mai, i és que les energies renovables tenen limitacions, no són la panacea, i no permeten mantenir el nivell de consum que tenim actualment. S'està intentant fer creure a la gent que podrem obtenir una quantitat d'energia equivalent a la que consumim ara amb energies renovables. Això és fals, és terminantment fals, i és molt fàcil demostrar. Les energies renovables tenen limitacions a nivell de la quantitat màxima d'energia que es pot extreure. Es poden fer molts de càlculs amb alçada i dius, ah, l'energia que envia el sol és com 10.000 vegades el consum total de totes les energies de la Terra, dels éssers humans, però després, quan comences a baixar els detalls de com arriba, de la importància que té, per exemple, pels ecosistemes, per la fotosíntesi, per les corres, etc., dius, bueno, la que es podria aprofitar com a molt seria 4 vegades, que és molt, però comences a baixar les limitacions tècniques d'aprofitament i te n'adones que potser només és un 40 o un 50% del que estem consumint ara. I aquí vull fer un incís que és molt important. Si disminuïssim el nostre consum d'energia a la decena part del que és ara, i això hi ha diversos estudis que ho mostren, podríem mantenir un nivell de vida molt semblant a l'actual. La majoria de l'energia és malbarata. O sigui, els objectius, quan es parla de transició energètica, és indissociable i fonamental parlar com volem fer servir aquesta energia. Com la farem servir? Perquè si no, evidentment estarem intentant mantenir coses que no tenen cap sentit i que no es podran mantenir i que l'única cosa que faran és que falti energia per coses que són més importants. Aleshores, tot i que anem a una situació de descens energètic, i això és una cosa que us heu de ficar al cap, anem a una situació de descens energètic i material els propers anys, això no té necessàriament per què comportar un descens del nivell de vida. El que ha de comportar és una millora de com fer servir les coses. Perquè, a més, la ciència, la tecnologia, l'enginyeria, ens diuen moltes maneres de fer les coses molt millor. El problema no és científico-tecnològic. El problema és un problema fonamentalment d'organització social, de tenir un sistema econòmic que està orientat al creixement infinit en un planeta que és finit. La qual cosa crec que qualsevol pot comprendre fàcilment. Jo la vaig explicar al meu fill quan tenia 6 anys i ho va entendre la primera. Jo no entenc que no es pugui entendre una cosa tan senzilla com aquesta. No es pot créixer infinitament en un planeta que és finit. Qualsevol cas, com deia, les renovables tenen limitacions. Una de molt severa és que els sistemes renovables depenen de materials que són escassos al planeta. Són escassos. Sí, hi ha millores d'eficiència, vale, d'acord, a dia d'avui són escassos. I és un tema reconegut per tots, analitzat, per exemple, per grans estudiosos del problema com Antonio Valero i la seva filla Alicia Valero, però la pròpia Agència Internacional de l'Energia reconeix que hi ha un problema de disponibilitat d'aquests materials. O sigui, no podem plantejar-nos fer milions d'aerogeneradors i desenes de milions de plaques fotovoltaiques perquè no hi ha prou materials. I a més, hi ha un problema de dependència dels combustibles fòssils. Tot això es fa en combustibles fòssils. Aquests sistemes no renovables de captació d'energia renovable depenen avui, a dia d'avui, dels combustibles fòssils. Ningú no ha tancat mai el cicle de vida de fer servir només energia renovable per produir tot això. I les plaques fotovoltaiques, que encara van barates perquè es cuinen a la Xina, perquè la Xina ha escombrat tot de la producció de plaques fotovoltaiques del resta del món, es cuina a la Xina, però la Xina consumeix un 65% de la seva energia la produeix amb carbó. Aleshores, són plaques, en molts sentits, cuinats en carbó. I ara que Xina, que comença a tenir problemes per abastir-se de carbó, doncs comencen a encarir-se les plaques solars, però també s'encareix la fabricació de regeneradors, s'encareix tot. A banda, hi ha el tercer problema que tenen les renovables, i és que estem parlant de sistemes orientats a la producció d'electricitat. L'electricitat està molt bé. El francès ha estat parlant i semblaria que, bueno, simplement hem de produir electricitat. L'electricitat representa el 20% del consum d'energia final del món, a dia d'avui. El consum d'electricitat de Catalunya, d'Espanya, de la Unió Europea, cau des del 2008. Cau, l'absolut. El relatiu ha millorat una mica, l'absolut cau.
Tenim problemes per incrementar el consum d'electricitat. No és la forma de fer servir l'energia que s'adapta més bé a les necessitats que tenim. Es parla molt de que si cotxe elèctric, que si hidrogen verd, totes aquestes coses també tenen les seves limitacions, que realment es discuteixen, i que evidentment són part de la solució, però no es poden massificar la manera que s'està plantejant. En tot això, què vull dir? És que estem perduts? No. Anem al Mad Max, anem al col·lapse? No. No, en absolut. Bàsicament, el que hem de fer és madurar. Vosaltres, molts de vosaltres, si no sou majors d'edat, ho sereu ben aviat. Què és el que passa quan és major d'edat? Ei, puc sortir per la nit a la discoteca i veure tot el que vulgui i no em poden impedir entrar a la discoteca, no? Sí, però quan te fas adult també tens responsabilitats. Has de gestionar les coses. Has de gestionar les coses. Tenim un planeta immens, amb una immensitat de recursos. Recursos que són més que suficients per abastir tota la humanitat, per donar un nivell de vida digne a tota la humanitat. Tenim recursos més que suficients per garantir un nivell de vida semblant al que tenim ara mateix aquí a Catalunya per tots els habitants del planeta. Tenim coneixements, tenim enginyeria, i vosaltres segurament, amb els vostres estudis, ens ajudareu a posar a punt tots els sistemes que necessitem per fer això. El que el planeta no té suficient és per abastir l'ambició sense límits que tenen alguns, que només pensen en créixer, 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 créixer. S'ha de pensar que les coses no poden créixer per sempre. Jo sempre he dit que la millor inversió que jo he fet de la meva vida són els meus fills. El primer any van créixer un 10%. No hi ha cap dipòsit bancari que tingui tant de benefici. Però ara la meva filla, que està a punt de complir 16 anys, que per cert hi ha un amic seu per aquí, segons m'ha dit, no diré el nom, doncs ella ja no creix més, ella ha arribat a l'estat de maduresa. És el que hem de fer tots, hem de fer-nos adults, hem de madurar. No es pot créixer indefinidament. I el que hem de fer és gestionar la casa, gestionar bé les coses. Economia és la gestió de la casa, etimològicament. Hem de gestionar bé la nostra casa, que és el nostre planeta, que és la Terra. Tenim recursos de sobres, hi ha recursos renovables enormes. Tenim que fer les coses d'una manera, a més, que preservem la continuïtat del planeta, perquè estem desestabilitzant-ho a nivell climàtic, a nivell ambiental, etc etc. Però ho podem fer. Us asseguro, des del punt de vista de la ciència, tot això es pot fer. Des del punt de vista de l'enginyeria, tot això és possible. El problema no és aquest. Hem de treure'ns la idea del cap de que podem créixer indefinidament en un planeta que és finit. Aquesta és la idea nociva que ens està portant a lo que ens està portant. A baralles a les benzineres perquè no hi ha benzina, a guerres absurdes per al control d'altres països, a inestabilitat dins dels països, a que falti pa, a que no hi hagi aliments. Estem parlant que estem enmig d'una crisi alimentària global i és absurd si un té en compte que el 30% dels aliments es llencen a les escombraries sense que ningú els toqui. No és un problema de producció d'aliments, és un problema de distribució d'aliments. I hem de fer molts canvis, a més, perquè ens hem d'adaptar al canvi climàtic, implicarà fer canvis, la manera de cultivar i tal, però tot això ho coneixem. Hi ha gent molt bona que està treballant aquestes coses i sabem com fer aquestes coses amb exemples de que han fet aquestes coses. Per tant, el que és molt important, per sobre de qualsevol altra cosa, és no resignar-se a dir, no, estem perduts. Què va? No estem perduts, en absolut. Però hem de canviar. Jo, tio, és que estic fatal, el fetge em va malament. Deixa de beure, home. Deixa de beure, ningú no t'obliga. És el que has de fer, has de canviar els teus hàbits. Hem de canviar els nostres hàbits per adaptar-nos al fet de que tenim un cos finit, de que tenim un planeta finit, que és un planeta hermós i que hem de preservar pels que vinguin després, perquè això és la sostenibilitat. Fer servir els recursos d'avui de tal manera que els que vinguin demà els puguin fer servir de la mateixa manera. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Si us sembla, passem a aquest torn d'espai de diàleg, on podreu fer preguntes vosaltres. No marxeu encara, si algú ha de marxar, endavant. Però passem a aquest espai de diàleg. Podeu fer preguntes, vale? Aquí, en el xat, també les persones que esteu en línia, podeu fer preguntes.
moderarem aquest debat. Us sembla? Qui comença? Quan vulgueu parlar, aixequeu la mà i us passaran un micro, d'acord? Perfecte. Vale, Aleix, aquí davant tenim una pregunta. Aquí, gràcies. Primer de tot, donar-vos les gràcies per fer aquestes xerrades que realment ajuden a veure una mica l'estat actual de la Terra. I jo tenia una pregunta que és de les opcions renovables, quina hi ha que sigui més eficient a curt termini? Perquè no m'ha quedat més o menys clar per saber quina és l'opció que veiem més propera per acabar de... Aviam, cadascuna té les seves... jo penso que està actualment s'estan posant solars tèrmiques, solars fotovoltaiques, eòliques, també hi ha moltes altres. Normalment, quan parlem d'aquestes dues o tres, que són les que estan més a punt, no? I les que són les més adaptades. Fixeu-vos que l'eòlica té aquest problema que encara la pensem de forma centralitzada i a vegades la fem competir amb algú. Hi hauria manera de fer que l'eòlica no competís ni amb l'agricultura ni amb els pasturatges. Hi ha maneres de fer-ho parlant-ho. No és que hi hagi una recomanació, cada situació té la seva sortida. No sé si contesto la pregunta, si vols afegir alguna cosa. Si... Jo sí que vull afegir. A veure, la renovable, que és la més eficient a molta diferència, perquè a més és un sistema inercial síncrona, és la hidroelectricitat, que a vegades ens oblida, que és un sistema renovable. I a més aquesta és la raó per la qual totes les primeres centrals elèctriques van ser hidroelèctriques. És el millor. Què passa? Té un impacte ambiental que no és negligible, perquè inundes una zona i demés, però a més és regulable, te dona, me l'he explicat, no? És regulable, i aquesta sens dubte la millor. Després, en termes d'eficiència, normalment és l'eòlica, perquè ja depèn del recurs eòlic que tinguis. Però té l'avantatge de que, diguem-ne, de manera compacta, en llocs que bufa bastant el vent, tu pots obtenir bastant energia. I ja, de manera diferent, doncs, arriba l'energia solar en general. L'energia solar doncs, és més dispersa, però al mateix temps la pots captar pràcticament per tot arreu. Per qualsevol cosa, quan miris l'eficiència, has de mirar un equilibri de què tipus d'eficiència estàs parlant. Quantitat d'energia obtinguda per quantitat d'energia invertida, quantitat de materials que fa servir, etcètera, etcètera. Com diu ell, depèn una mica de l'aplicació. De totes maneres, pensem una cosa. Ara mateix, el gran repte que tenim a l'hora de plantejar la transició és costa molt integrar més energia elèctrica renovable dins de la xarxa. Ara mateix, a nivell d'Europa, hi ha un problema, i en part per el que ha comentat ell, perquè ho he comentat, ho he explicat bé, i és que s'haurien d'haver dotat uns sistemes addicionals d'estabilització. A Europa no s'ha fet per un tema econòmic, a vegades perquè per les decisions no està ben aconsellat, malgrat que se'ls havia advertit, i ara, per exemple, tenim un problema molt fort d'inestabilitat de la xarxa elèctrica europea generalment, que s'està corregint, s'està treballant molt per corregir. Jo, una cosa que més estic absolutament d'acord amb el que ha dit el Francesc ara, jo crec que els polítics han d'escoltar més els tècnics, perquè les qüestions que estem parlant són qüestions complexes i no es poden prendre decisions que seuen tres en un bar a prendre unes tapes i després diuen, saps què? Ja sé com solucionar això, faré un gasoducte que vagi a Barcelona a Marsella i està tot resolt. Les coses no es fan així, perquè s'han d'estudiar, s'han d'analitzar, els problemes són complexes. A veure, no és per res que la gent fa enginyeries que són carreres llargues de 6 anys i després necessiten pràctica professional de molts anys, perquè no és tan fàcil fer una cosa quan la portes a la pràctica. Opcions n'hi ha moltes. De Tomàs, el Francesc ha dit una cosa que a mi em sembla que és fonamental, perquè jo no he incidit i penso que forma part important de la solució. Hem de tenir sistemes que no sempre estiguin orientats a una competició en una gran xarxa, perquè això permet una integració molt més fàcil i un aprofitament millor. Jo també incideixo que hi ha maneres no elèctriques de l'aprofitament de l'energia, de l'energia renovable, que també són importants i que també tenen el seu nínxol. Al final, la solució consistirà en un collage de diverses coses en diversos llocs. Gràcies. Perfecte. Si hi ha més preguntes, digues, Aleix, digues. Jo voldria fer una pregunta, sobretot en ficant èmfasis en el tema de la solució, que crec que és fonamental. Com bé heu dit,
el cas de lo que seria la responsabilitat civil, el que pot fer les persones individualment o a casa seva o a la seva família, és només el 20%, em sembla que he vist, no? Aproximadament de lo que es podria fer, no? I llavors, això, més que normalment, generalment, els polítics no solen ser els més qualificats i a més tenim a la gran part del món sistemes que no tenen mecanismes de control del poder que pugui fer que realment es segueixin uns interessos que realment siguin de la ciutadania. Davant aquest context, clar, la solució, més enllà de la conscienciació civil, no sé si podria haver-hi alguna solució que pogués arribar realment a la política i que, per tant, aquests interessos, mitjançant descentralització, mitjançant les solucions que heu parlat aquí, realment volia ficar èmfasi una mica en aquest sentit, no? Una solució més realista des d'un punt de vista més a nivell polític, perquè al final demanar a la política sol ser complicat, per el que he comentat. No sé si Antonio Turiel o Francesc Reventós volen... Començo jo, sí. Aviam, atraure l'atenció dels polítics, és que entenc, interpreto la teva pregunta d'aquesta manera. De quina manera podem atraure l'atenció dels polítics, no? Primer, convidant-los a que vinguin a sessions com aquestes, no? Per què no? Hi ha algun polític a la sala? Bé, és una mica aquestes. Jo ho he fet això públicament, ara al marge de que podem somriure d'això. Sí que és veritat que costa, i necessitem que el polític tingui present aquesta situació que li podem dir de precol·lapse. A vegades ja no sé com, per agafar un llenguatge com ara el teu, m'entens? Perquè la situació és molt més crítica del que sembla. El número aquest del 20%, tota aquesta... L'explicació potser la tindràs en el fet que tu votes i el senyor que gestiona les carreteres també vota, però vota com a ciutadà, no vota com a gestor de la xarxa de carreteres o la xarxa de rodalies, per dir. I llavors, doncs, sembla que l'interès del polític se centra en allò que té retorn cap a ell, i es necessita una punta més de maduresa en aquest punt. S'ha d'exigir això, s'ha de demostrar que no és el lobby de força el que t'està marcant el que has de dir com a polític, és el ciutadà. I el ciutadà probablement, si sap que només gestiona el 20% del problema, dirà, on és l'altre 80%? Fes-me una xarxa de rodalies guapa, fes-me això, prepara'm aquestes coses perquè en un moment donat doncs tinguem més cartes a la mà, no? No sé si contesto, si vols afegir alguna cosa. Sí, jo volia... Bueno, jo suposo que ja sabeu, jo he estat al Parlament Basc, al Congrés de Colòmbia, al Senat d'Espanya l'any passat, i ara fa un mes al Parlament de Catalunya, i d'aquí un mes o així estaré al Parlament de Canàries, perquè evidentment ara de cop tothom no se'n recordem de Santa Bàrbara fins que trona, no? Aleshores, jo detecto que hi ha un increment de la receptivitat al món polític basat essencialment en que estem en un merder molt important. Aquesta és la raó, no? No, hi ha una cosa que és molt important. Ja, no, has donat la paraula, jo he dit col·lapse i tu li has dit merder, està, bueno, està bé això. No, però jo col·lapse, a veure, el col·lapse, ja que comentem, perquè a més a mi se me sol associar molt al col·lapse, quan jo de fet sóc, diguem-ne, la persona que penso que no col·lapsarem, que no hem de col·lapsar. Vale? Perquè el col·lapse, si tu estudies el col·lapse de les societats que ens han precedit, el col·lapse sempre és un mal autoinfligit. Les societats s'entesten en una idea equivocada, que és el que els fa col·lapsar, però si ho reconeixen i abandonen... Jo sempre dic, és com si te tires al mig d'un llac, agafar una pedra, però l'agafes tu, no estàs lligat. La pots deixar anar i no te'n sorraries. Vale? El problema és que, clar, les societats s'entesten en agafar aquella pedra. Vale? I és el que els fa ensorrar-se. Però moltes societats van comprendre això, van deixar anar i van millorar. I van anar millor. Aleshores, nosaltres la idea equivocada que tenim és la de volem créixer indefinidament un planeta finit. Com es fa el tema d'influir els polítics? Fem pedagogia. Els polítics surten de la societat, ja, de tot tipus, vull dir, però són persones, jo els he vist i us asseguro que tenen ulls, orelles, o sigui, semblen biològicament persones. Surten de la societat.
Si la societat pensa d'una manera, els polítics reaccionen d'aquesta manera. I s'ha de començar a parlar de coses que semblen una mica tabús, com ara decreixement, que decreixement no vol dir que anem a anar col·lapsant, sinó anem a baixar un nivell raonable de consum que puguem mantenir, que això és la sostenibilitat al final. És a dir, escolta, ens hem passat, ens hem excedit, portem una borratxera del copon, una ressaca que t'hi cagues, bueno, doncs tranquil·litzem-nos una mica, baixem a un nivell. Això és no només votant, sinó a més que la societat sigui conscienciada. Si la societat està conscienciada, això transpoarà els polítics i ells actuaran. Per això és important parlar, és el que ha dit ell. L'ideal seria, el maco seria que estiguessin aquí. Però bueno, jo de tant en tant els vaig a visitar a casa d'ells, costa una mica, però va calant, va passant, perquè és evident ara que hem de reaccionar. Sovint tenen un acte a la mateixa hora. El què? Ah, sí. Sí, sí, això també passa molt. Però bueno, no hem de desfallir, i una cosa molt important, No, escolteu una cosa, tots som societat, Els polítics formen part d'aquesta societat, no són éssers al marge d'aquesta societat, i els hem d'influir i els podem influir. Vull corregir això, si voleu, però a vegades s'han de dir aquestes coses d'aquesta manera. Jo no els deixo malament, Aquí parlo d'ells i no els deixo malament. Crec que en algun moment han d'entrar, El que passa és que no han d'entrar a l'hora de visualitzar l'essència del problema. L'essència del problema, pregunteu-lo al científic. Científic economista, científic geòleg, científic tecnòleg, Però l'essència del problema no te la donarà mai una persona que doncs, està en el món aquest de la imatge per davant de tot o fins i tot en el punt aquest del guany. Qui treu beneficis d'això, doncs un moment ens ha de deixar passar. Ja entrarà perquè un dia necessitaràs diners per pagar aquests materials escassos. Perfecte. Si us sembla, qui té més preguntes? Que veig que n'hi ha algunes també aquí en línia. Qui la formula? Endavant. Perfecte. Gràcies. Volia demanar que si la utilització de les energies renovables no té cap efecte negatiu sobre el medi ambient. Si us deixes, no m'interessa. No té cap efecte, perdona? No té cap efecte negatiu. Sobre el medi ambient. Bueno, aquesta la puc respondre jo. A veure, qualsevol activitat humana té un impacte, qualsevol. La qüestió és que per això s'ha d'avaluar l'impacte i s'ha de veure si hi ha un equilibri adequat i en particular si els impactes es poden compensar. A vegades el plantejament que s'ha fet en instal·lacions renovables com s'ha fet en qualsevol altre tipus d'instal·lació no ha tingut en compte aquests impactes, els impactes han estat grans, i a vegades han estat inacceptables. Les renovables, els sistemes de captació d'energia renovable elèctrica, que és el que estem discutint aquí, tenen impactes que són ben coneguts. Per exemple, una hidroelèctrica pot tenir un impacte a la zona que estàs inundant, una eòlica té un impacte directe a l'ambient perquè genera sorolls, perquè afecta l'avifauna, etcètera, etcètera. I després hi ha el problema de l'extracció dels materials que contamina en origen, que potser tu no estàs veient, però estàs creant una contaminació a vegades molt nociva en origen. ¿Vale? Tots aquests aspectes són aspectes que són tractables i que és molt important no negligir-ho, o sigui que està molt bé que treguis el tema, perquè això s'ha de considerar. I aleshores, com estem fent plantejaments grandiosos de grans instal·lacions i demés, hem de veure si els impactes realment són els adequats, perquè moltes vegades no ho són. També una cosa que s'ha de tenir en compte en el món al que anem és hem de començar a comprendre que hem de pagar un preu just per les coses, perquè moltes vegades, per exemple, a nivell d'extracció de materials, els impactes són més grossos perquè vull tenir no sé quin material a aquest preu. Bueno, paga el més car i pots fer una remediació o pots evitar fer una destrossa que és innecessària. I aleshores, des d'aquest punt de vista, crec que efectivament s'ha de considerar. Els problemes ambientals no són només el canvi climàtic és un dels problemes ambientals que tenim i d'altres, i per això és important. Però això, a les renovables, com qualsevol altra activitat humana. És una cosa que sempre s'ha de considerar. Jo potser només afegeixo que no hi ha panacees. No hi ha panacees, no hi ha coses que siguin bones, boniques i barates. Sempre hem d'estudiar el problema amb tota la seva profunditat. Ho hem vist amb materials, ho hem vist amb contaminació. Totes les solucions, totes les actuacions humanes sobre la naturalesa comporten una petita pertorbació. El que s'ha de fer és
estudiar-la en profunditat i actuar en conseqüència. Perfecte. Alguna altra pregunta per aquí? Sí? Endavant. Veiem que n'hi ha dues. Endavant. Primer comences tu, Jus. Endavant. Sí. A veure si sabré fer la pregunta. La meva pregunta és, nosaltres que som europeus i que vivim a Europa, no? I que també portem un estil de vida on utilitzem moltes tecnologies, aquestes tecnologies s'han de crear, hi ha una indústria darrere i aquesta indústria normalment no està aquí, està fora. Llavors, amb tota aquesta manca de recursos, sobretot energètics que tindrem, però també de material, com ens ho farem? És a dir, com ens ho farem? Serem capaços de relocalitzar aquí? Tampoc tenim els recursos materials, ja no només energètics, haurem de renunciar a tota aquesta tecnologia? La vostra opinió. No passa res. No només el mòbil, sinó... M'estàs dient que no podré fer un TikTok aquesta tarda? No, t'estic dient que si vaig a l'hospital potser no trobaré una determinada tecnologia. Jo puc renunciar al mòbil, soc del 67, he viscut molts anys sense mòbil, però jo parlo d'altres tecnologies que potser sí que veiem més irrenunciables. Sí, sí. Gràcies. Per aquí potser començo jo, perquè és un tema que el bloc m'ha abordat moltes vegades. A veure, estem en un moment de crisi i la crisi implica, entre altres coses, que ha d'haver una racionalització. Aleshores, hi ha coses que no es podran mantenir. Per què? Perquè, en el fons, és malbaratar recursos. I aquí és molt important trobar un equilibri. Jo haig de reconèixer que a mi el tema de les TICs en particular em preocupa molt, perquè, a més, les TICs, més enllà del TikTok i... No oblidem, el major ús que té internet és la pornografia, malauradament, però és l'ús majoritari, que de fet, si se treu això, jo crec que no degrada tant la qualitat de vida. Segurament fins i tot la millorarà. Però bueno, en qualsevol cas, és important anar cap a tecnologies que siguin sostenibles i apropiades. Va una mica a la línia del que s'ha comentat abans, i a maneres, jo també una de les coses que dic és que aquest segle pot ser el segle d'ordre d'enginyeria, perquè hi ha molts processos que s'han de redefinir. I s'han de fer les coses d'una manera diferent. I a més, s'han de tenir coneixements i maneres de fer. Per exemple, parlant de l'electrònica, no? Jo treballo molt amb l'Agència Espacial Europea, jo estic molt implicat en una missió satelital d'observació de Terra i treballo molt amb enginyers i bueno, fem molt temes de processament i demés, i una part que és l'electrònica. No? L'electrònica que es posa a l'espai, contràriament a el que la gent es pensa, és un mitjà molt agressiu, perquè hi ha radiació còsmica que aquí no arriba, aleshores, arriba poca, però la que arriba té moltíssima energia i s'ho carrega tot, és una passada. I aleshores tot va molt més protegit i no sé què. Jo us puc dir que el tipus de tolerància per l'electrònica que es posa a les ondes espacials, satèl·lits i demés, és molt més estricta que els dispositius que fem servir aquí i actualment es pot fer una electrònica virtualment eterna. Moltes vegades, quan tu tens el mòbil i li fa una peça, una altra cosa la bateria, que es va gastant, però el que falla, jo què sé, el típic del portàtil, li falla un condensador, no sé què, es fabrica perquè falli, és la de l'obsolescència programada. Podem fer, i en això passa com totes les tecnologies. De fet, insisteixo aquí de nou, és el segle, pot ser el segle d'or de l'enginyeria. S'han de refer els dissenys perquè siguin veritablement resilients i optimitzin l'ús de materials i també el tema de que facin servir més temps, que implica canvis, per exemple, en el model de negoci del que té ben això. També ho he explicat moltes vegades. O sigui, clar, jo l'exemple que poso sempre és el de la rentadora, no? Tu compres una rentadora i, clar, el fabricant el que li interessa és que duri els 3 anys que marca la garantia. I a 3 anys un dia peti, perquè hi ven rentadores. Imagina que en comptes d'això, ell el que fa és una espècie de lloguer de la rentadora a tu, tu li vas pagant un tant al mes, però al moment que la rentadora no funciona, els dies que no funciona t'ha de pagar una indemnització a tu, fins que l'arregli. Ja veuràs tu com procurar fer un disseny que sigui ferreny, que sigui fàcil de reparar, fàcil de reutilitzar, perquè té un incentiu per això. S'han de canviar els modes d'utilització, de consum, s'ha de fer molt de treball, però és possible. O sigui, és molt important no baixar els braços. O sigui, tenim reptes importants, però des del punt de vista tècnic són perfectament assumibles. Jo potser puc afegir alguna cosa, només quan he parlat abans de la... revolució tecnològica que estem vivint i sortien tres paraules que just he llegit i no he dit res, robotització, digitalització i comunicació. Això està canviant les nostres vides i potser en un futur molt pròxim les canviarà molt més encara. Incidirà en el mercat laboral, incidirà en moltíssimes coses de la nostra vida. Potser és important com a principi és dir que tota aquesta modernització també ha de ser a favor del planeta i de la humanitat. No solament
a favor del qui va tenir la iniciativa de fer la recerca necessària per posar allò al mercat. Sempre que una recerca dona un bon resultat, sempre hi ha hagut un esforç públic i a vegades algun esforç privat, però sempre hi ha hagut, almenys en la formació del recercaire, hi ha hagut un esforç públic sempre. Crec que és una cosa a tenir en compte i que pot ser un argument. Perfecte, gràcies. Allà darrere teniu una pregunta? Aixeca la mà la persona que la formula. És que ja té el micro, endavant. Així ens et veiem, gràcies. Bueno, aquesta pregunta és per Antonio Turiel i fa referència a un petit discurs que vas donar a la televisió on deies que Rússia no era un país fiable i m'agradaria saber per què vas donar aquestes conclusions, per què no ens podem fiar de Rússia i si dels nostres països veïns. Bueno, jo penso que el problema de Rússia no és un problema exclusiu de Rússia. Nosaltres, a nivell d'Europa, ens proveïm de matèries primeres que ens són indispensables a partir de països que no són gaire de fiar i, per exemple, l'Aràbia Saudita no és que sigui molt més de fiar. O sigui, potser és un país que no ens deixarà l'estacada, com ha passat amb Rússia, però en qualsevol cas és un país que no respecta els drets humans. El problema de Rússia és que jo crec que ens hem equivocat a el que és Rússia. Rússia és un gran país, és una potència nuclear i té una agenda pròpia, com és normal. I aleshores, bueno, doncs tu, si fas pactes amb Rússia i demés, te pots trobar que en un moment donat, pels seus propis interessos, l'interessi envair Ucraïna. Es pot dir que l'han provocat, es pot dir que s'ha forçat, no sé què, ha envaït Ucraïna. Ho ha fet perquè ha volgut. I no ha de ser una agressió, i totes les altres consideracions són importants i són rellevants, però el fet és que Rússia ha envaït Ucraïna. I jo penso que no l'hauria d'haver fet en cap cas. I ara ens trobem que tenir una dependència energètica tan forta de Rússia ens posa en una situació molt complicada els propers mesos. Passarem un hivern molt complicat i passarem uns anys molt complicats. Aleshores, Europa s'ha fet addicta a les matèries primeres barates de Rússia. Jo penso que si tu fas això, hauries d'haver fet en paral·lel un esforç per convertir Rússia en un país diferent, amb més respecte pels drets humans, cosa que no s'ha fet. I aleshores, ara ens trobem en la situació que ens trobem. Ens trobem en una situació a nivell d'Europa. Espanya està bé, però la resta d'Europa està en una situació molt complicada que ara és aquest hivern. En aquest sentit, penso que no hauríem d'haver estat tan ingenus de pensar bueno, el mercat mundial es mantindrà, tot i que, el que t'he dit, Rússia és un país que té la seva pròpia agenda i en un moment donat doncs, te pot fer el que t'ha fet. Perfecte, gràcies. Alguna altra pregunta? Aquí? Sí, aquí veiem que aixequeu la mà. Com ja ara... Perdó. Com ja verifiques en el llibre Petrocalipsis, el gran problema no són les energies, sinó el capitalisme. Quines són les teves idees per canviar això o per canviar la nostra manera de relacionar-nos amb el món? Bueno, ja ho he dit a la xerrada, O sigui, la clau està... A veure, el que fa insostenible el capitalisme és el creixement. És a dir, el capitalisme, quan tu mires la definició, per exemple, a Wikipedia, te diu és un sistema basat en la propietat privada dels mitjans de producció, en lliure mercat... Res d'això és insostenible, no hauria cap problema amb els nivells del planeta. Però realment el que és essencial al capitalisme, que és diferent d'altres sistemes anteriors, és que és un sistema creixentista. Per cert, el comunisme soviètic també era sistema creixentista i tenia els mateixos problemes d'insostenibilitat que té el capitalisme. Aleshores, hem d'entendre simplement que el planeta és finit i que, per tant, hem d'actuar dins dels límits del planeta. Aleshores, ara el que necessitem és, com et diu alguna gent, hem d'acabar amb el capitalisme. No, l'hem de superar. Igual que abans del capitalisme va haver el mercantilisme i la fisiocràcia, hi ha hagut una evolució del sistema, jo què sé, dels gremis, mercantilisme, fisiocràcia, capitalisme, bueno, doncs haurem d'anar a una cosa diferent que sigui compatible amb els límits del planeta. Jo crec que el que s'ha de fer és evolucionar. Hem de madurar, és allò, ara tenim una adolescència complicada i ara hem d'intentar ser adults. Potser puc afegir que també va molt en línia perquè comparteixo el que ha dit el company, però puc afegir que les nostres democràcies també van progressant i haurien de progressar justament en no ser tan dependents del màrqueting. Aquesta és una cosa que potser vosaltres la veureu. Haurem de votar més per continguts que per imatges. La imatge pot arribar-nos a fer mal. Si voleu, ho detallo, si us segueixo parlant, però si no, crec que ja he dit el que volia. Perfecte. Aquí també en el xat hi ha algunes preguntes. Ens diu bon dia. Una pregunta per al doctor Turiel.
què opina de la transició del cotxe de motor amb combustible al cotxe elèctric? És la solució definitiva als problemes de mobilitat? Jo el cotxe elèctric he descrit i he parlat molt, i a més al meu blog ha escrit molt una persona que treballava en el sector, que ara ja ha marxat d'allà. A veure, el problema que té el cotxe elèctric és per començar un problema de disponibilitat de materials. És a dir, si pensem que podem generalitzar el model de cotxe de motor de combustió convencional a cotxe elèctric, s'estem equivocant. Mira, precisament ahir estava a Sitges, al Congrés Internacional de Mobilitat, hi havia representants de dues empreses, una taula rodona que hi eren, i ells a veure, parlàvem molt clarament, és a dir, no podem pensar, al cas d'Espanya, per exemple, tenir 26 milions de cotxes elèctrics. No hi ha materials, tens tot un problema de la capil·laritat de la xarxa, hi ha un munt d'històries que bueno, no ho fan viable, a part del cost econòmic que tindria. Però en realitat el que s'està parlant ara a nivell de mobilitat justament és que el que s'ha de fer és donar els serveis de mobilitat, que és diferent. És a dir, tu pots tenir el mateix servei de mobilitat sense tenir un cotxe en propietat, perquè fas car sharing, o el yogas, fas carpooling, hi ha moltes maneres, i a més doncs, sistemes intermodals, que es diu, o sigui, hi ha molta gent que està treballant en aquest tipus de coses. No s'han de quedar un esquema, jo estic segur que d'aquí un segle es veurà el model de mobilitat que tenim ara i diria, ui, això és molt primitiu, perquè és molt ineficient. Aleshores, en aquest sentit, també, jo dic, també hi ha molta gent treballant, molts enginyers treballant en això, i és cap a on hem d'anar. No? Jo penso cap a un model diferent en el que no es necessitin, de fet no es necessiten ara, 26 milions de cotxes a Espanya o 1.400 milions de cotxes al món. Perfecte. Resulta que tenim un timing i l'hauríem de complir. Sabem que hi ha moltes preguntes i us agrairem molt que quan acabem podeu venir i les formuleu. Però com que nosaltres hem de complir aquest horari, d'acord, ara li donarem la paraula amb el doctor Enric Casulleres, professor a la Facultat d'Empresa i Comunicació de la Universitat de Vic, que faci una breu cloenda i quan acabarem, d'acord, si algunes persones us voleu quedar, podeu venir aquí i podeu parlar amb els doctors Reventós i Turiel. Endavant, Enric, gràcies. Doncs res, breument, suposo que us heu quedat com jo amb una sensació agra-dolça. Agra perquè la cosa està més fotuda del que ens pensàvem, dolça perquè amb el guiatge i l'experiència de persones com les que avui ens han fet la conferència potser tenim una mica clar per on hem d'anar. I amb l'esperança que vosaltres, joves, interpel·lats, evidentment, per aquesta situació, n'hagueu pres bona nota, pensem que li podem donar la volta i potser algun dia veurem els pàrquings plens de bicicletes i no pas de cotxes i potser la restricció del combustible fòssil quedarà superada. Evidentment, amb la implicació de tots. Moltes gràcies per la vostra presència i moltes gràcies als nostres ponents per haver estat aquí. Moltes gràcies. Sortiu de manera pautada per les dues sortides. Veieu que hi ha dues portes. Els estudiants de la Universitat de Vic, deixeu els fulletons en aquestes caixes que hi ha a les taules. Gràcies.